Podríem dir que és una representació d'una exposició. L'espectador entra en una exposició i surt d'una obra de teatre. És un format una mica ambigu, jugar aquesta ambigüitat, en agafar elements dels dos llenguatges, no? I elements d'una exposició d'art contemporani i elements més d'arts escèniques, no? És la segona part d'una trilogia que, a partir d'obra d'autors catalans de literatura, explora temes universals. Vam fer la primera, que era No em va fer Joan Brossa. Aquesta és Dimonis, a partir d'uns dietaris que escriu Jacint Verdaguer mentre assistia a sessions d'exorcisme. Doncs a partir d'aquí explorem el tema de la possessió, que és comú a totes les cultures i des de temps immemorials, no? Llavors, aquests diaris ens serveixen com a disparador per començar a explorar la possessió des de diferents punts de vista, des del punt de vista teatral, des del punt de vista biològic, antropològic, sociològic i sobretot des del so, no? Que és el que nosaltres treballem.